Ahir va haver-hi sessió de control i ple al Parlament de Catalunya. De fet, avui es reprèn a les 9:45 del matí. Es va parlar sobretot de Mossos, de 155 i d'Eslovènia. Carles Riera hi era. Bon dia, senyor Riera. Bon dia. De seguida en parlarem del ple d'ahir i del que comença avui. Deixi'm preguntar-li abans pel ple al Congrés dels Diputats. No sé si vostè el va seguir. Òbviament, era en un altre ple, però suposo que li ha donat temps d'assabentar-se'n. D'una banda, quan Pedro Sánchez li demana al president Torra, entenc, al govern català, que li presenti una proposta que agrupi el 75% dels catalans, vostè què entén? Jo crec que si busquem una resposta que agrupi el 75% dels catalans, aquesta és un referèndum d'autodeterminació. És obvi. Això és el que diuen les enquestes des de fa molt temps i això és invariable. Per tant, després Pedro Sánchez, suposo que amb el risc que se'l malinterpretés, de seguida va dir... Estic parlant d'una cosa que es pugui fer en el marc de l'Estatut. També val a dir que també aplega més del 75% l'opinió pública favorable que els presos no estiguin a la presó. I clar, no sé si Pedro Sánchez efectivament estava pensant en aquestes dues coses. Em temo que no, i per això va parlar altre cop de tornar al marc constitucional i de l'Estatut, que precisament és on està el problema. És a dir, és perquè volen que ensenyim aquest marc constitucional i estatutari que no hi ha solució. L'única solució està de passant-lo. Ahir va donar la sensació que Pedro Sánchez, i no és la primera vegada que ho veiem, es torna a estar atrapat entre la dreta i l'independentisme. Miri, jo diria que Pedro Sánchez té un problema, primer, el problema que ha tingut tota la vida el PSOE, és a dir, que no ha sigut mai un partit disposat a fer grans reformes ni socials ni polítiques en l'Estat. Però, d'altra banda, en aquests moments té una pressió enorme per la dreta, el Partit Popular, Ciutadans i Vox. I, per tant, ell el que fa és buscar el centre, i el centre on està avui l'Estat espanyol, malauradament, en el centre-dreta. No? Per tant, aquesta és la inèrcia que segueix Pedro Sánchez. Però, d'altra banda, fixi's que, i això és el que nosaltres denunciem i critiquem quan parlem del règim del 78, que volem tombar, que volem trencar, del qual volem marxar, no? És aquest partit únic, no?, que fa que en determinades situacions de crisi tots parlin igual, tots facin el discurs del rei del 3 d'octubre, no?, aquest discurs d'estat que vol dir defensar el règim contra tot i contra tothom, i, si convé, liquidant la democràcia. I aquest és el discurs de Pedro Sánchez d'ahir. Tornem al ple del Parlament català. Ahir la CUP, vostè, quan va intervenir, va insistir a demanar canvis en el govern, sobretot a Interior. Quins canvis està demanant la CUP? Clar, miri, estem en un moment en què s'ha fet evident, i ahir Pedro Sánchez ho va rubricar, en què la via del diàleg i de la negociació amb l'Estat en aquests moments no és possible, no és viable. És a dir, no hi ha cap diàleg amb l'Estat que pugui portar una solució democràtica al conflicte polític que tenim, que passi per l'autodeterminació, per l'alliberament dels presos. Per tant, diguem que era un govern, el govern Torra, que estava enfocat a aquest escenari de negociació, i aquest escenari ahir podem certificar que ha fracassat i que no ho porta enlloc. D'altra banda, tenim una societat catalana cada cop més activa i més mobilitzada en demanar drets i demanar solucions polítiques efectives. Vagues socials, mobilitzacions socials per reivindicar drets socials, drets laborals i drets econòmics. I, d'altra banda, també una gran mobilització i una creixent mobilització per demanar drets civils, drets polítics i autodeterminació i dret a la independència. I el que veiem és un govern que està anclat en l'immobilisme, en gestionar l'autonomia i sense donar resposta a tot això. I, a més, que actua amb una gran violència repressiva contra els moviments socials, que protegeix els feixistes i agredeix els antifeixistes. Per tant, impotència política en la gestió autonòmica i prepotència repressiva en l'actuació policial. Els Mossos protegien una manifestació. Clar, aquí tenim un gran debat, el que nosaltres tenim una posició molt clara, i és que l'extrema dreta i el nazisme no se li ha de concedir llibertats polítiques i llibertats d'expressió. És un partit parlamentari, eh? Sí, però és un partit i són uns moviments que professen l'odi, el racisme, la xenofòbia, el sexisme, l'homofòbia, etcètera, etcètera. És a dir, per evolució social, l'evolució de la societat ha d'implicar que deixem enrere aquest tipus de fenòmens, no?, que són absolutament regressius, no? Per tant, i això la història europea ens ho demostra, quan tu li dones carta de legitimitat i llibertat d'expressió a aquest tipus de moviments, creixen,
evidentment, no? I al final arribem a situacions terribles com les que ja hem viscut a Europa. Per tant, diguéssim, aquesta solució a la democràcia liberal, de donar-li carta de llibertat d'expressió a aquests moviments feixistes, veiem que no és un bon camí, és a dir, que se'ls ha de, diguéssim, limitar aquesta llibertat d'expressió política. Que Vox no pot convocar manifestacions. Nosaltres creiem que quan Vox convoca una manifestació o s'ha de prohibir o aquesta manifestació s'ha de situar encapsulada i limitada en un lloc doncs, que no causi problemes i que no tingui possibilitats d'acampar lliurement. Què veiem que fan els Mossos? I avalen que qui protesti per aquesta manifestació, que té el mateix dret per protestar, a banda de protestar, trenqui un cordó policial? Miri, perquè aquest és el debat, també. Clar, pensi que el que ens trobem és això, és en manifestacions que són de caràcter clarament feixista, que, a més, es volen fer en llocs simbòlics com places 1 d'octubre, i que ens trobem amb una Generalitat que no només autoritza que la manifestació es faci en aquest lloc, sinó que la protegeix perquè es pugui dur a terme. I, d'altra banda, hi ha un moviment antifeixista, que és molt plural i molt divers, amb col·lectius antiracistes, amb col·lectius LGTBI, etc., que, lògicament, vol fer una protesta davant d'això. Sistemàticament, des dels anys 80, recordarem els 12 d'octubre, qui rep sempre són els antifeixistes. Sempre els feixistes se surten amb la seva, amb la llibertat de manifestar-se. Sempre. I això avui, malauradament, no està sent una excepció. Per tant, clar, el que hem de fer és limitar, prohibir, limitar el contingut del feixisme. Clar, però jo li pregunto per l'acte de trencar un cordó policial. Quan un trenca un cordó policial, entenc que el que passa. És a dir, tu per què trenques un cordó policial? Per anar-te a enfrontar amb un cos a cos amb qui s'està manifestant. La policia no ha d'evitar això? La policia, sincerament, jo crec que nosaltres creiem que el que ha de fer és limitar, encapsular, contenir l'actuació dels feixistes, impedir que puguin ocupar impunement l'espai públic. Clar, i això ja passa perquè hi ha un error anterior, perquè aquella manifestació s'ha permès. I encara pitjor, perquè s'ha permès en un lloc simbòlic. Aleshores, és molt normal i molt natural que les persones antifeixistes vulguin impedir que els feixistes es manifestin en una plaça, per exemple, que té com a nom 1 d'octubre. Això és una provocació tan gran i genera una indignació tan gran que el govern hauria de tenir la intel·ligència d'impedir-ho. Com que el govern no ho impedeix, aleshores és el moviment antifeixista el que intenta fer la seva feina i és expulsar-los d'allà. I el que es troben, en general, és en una posició de la policia molt agressiva d'entrada cap als antifeixistes i molt tolerant i molt permissiva cap als feixistes. Aquest és el problema. I aleshores es produeixen tensions, evidentment es produeixen tensions. Però, escolti, perdoni, el que no es pot comparar és l'activitat i l'actuació dels antifeixistes amb una policia que està armada i que en un moment donat és capaç d'actuar amb una agressivitat i una violència enorme. Hi ha altres policies d'altres països europeus que no fan atac, que fan contenció. Els Mossos últimament ens tenen acostumats a no fer contenció, sinó a fer atac. A més, incomplint els protocols, picant de cintura en amunt, amb bales de foc. Els Mossos estan acusats, justament investigats per la Fiscalia, per tot el contrari, en el cas, per exemple, dels talls de carretera, senyor Riera. Clar, clar, hi ha tota una operació de l'Estat, diguéssim, per criminalitzar els Mossos quan no actuen de forma violenta i agressiva. És a dir, aquí hi ha dos conceptes de la seguretat pública i de l'ordre públic que estan confrontats. Ho dic perquè entre uns i altres... El de l'Estat espanyol de l'1 d'octubre, de la llei Mordassa, i aquí necessitaríem un concepte de l'ordre públic més avançat, no?, més democràtic, i de la seguretat més democràtic, que garantís la protesta, la dissidència, lliurement. I el que ens trobem són els Mossos d'Esquadra que estan aplicant els conceptes d'ordre públic i de seguretat de l'Estat i de la llei Mordassa. I, clar, això topa en un moment en què en el nostre país el que hi ha és una expansió de les lluites, les mobilitzacions socials i de la lluita per l'autodeterminació. Aleshores, necessitem un concepte d'ordre públic que no entri en xoc amb aquest moment de mobilització, que anirà a més, a més. Vostès continuen demanant la dimissió del conseller Buch? Evidentment. Evidentment, és a dir, quan li parlàvem al president Torra de canvis en el seu govern, li dèiem, escolti'm, vostè ha de fer canvis en el seu govern per fer front a aquesta nova situació, el fracàs del diàleg amb l'Estat, a una forta reivindicació de drets socials en el nostre país i a una mobilització que serà creixent, i ho veurem, pel dret a l'autodeterminació. I necessitem un govern que no s'hi posi en contra, això, sinó que s'hi posi a favor. I, perdoni, acabo amb una altra cosa. El que no podem és
titllar de violents o criminalitzar el moviment antifeixista o el moviment independentista, perquè això és fer el joc a tot aquest discurs de la violència i de la criminalització que ahir, des de Casado fins a Ciutadans, fins al PSOE, volen fer per justificar la seva repressió i la seva intervenció. Escolti'm, el feixisme és el que és violent estructuralment. És l'Estat el que està actuant amb violència. Nosaltres estem desarmats i desarmades. És l'Estat el que està armat. El risc de posar en crisi els Mossos, entre uns i altres, és que els Mossos acabin intervinguts per l'Estat en les pròximes setmanes? Això és un perill i això és un risc. Però li he de dir que actualment tenim uns Mossos que tenen una direcció política, que tenen una direcció operativa, que s'assembla molt més a la intervenció de la policia i la Guàrdia Civil a l'1 d'octubre que no a uns Mossos que actuen amb un model de seguretat més democràtic, sincerament. Per tant, òbviament aquest és un perill i és un risc, el de la intervenció, el del nou 155, inclòs a la intervenció dels Mossos. Vostè m'està dient que és el mateix uns Mossos governats des de la Generalitat que governats des de Madrid? Miri, actualment li he de dir que la nostra percepció és que dintre del cos dels Mossos el 155 segueix vigent, per el que veiem de les seves actuacions. És a dir, s'està actuant amb un model propi de l'1 d'octubre. Però vostè és conscient que se'ls està acusant, segons quina actuació fan, se'ls acusa de just el contrari, senyor Riera? Evidentment, evidentment. Evidentment, l'Estat vol tensionar el cos dels Mossos perquè apliqui el model de seguretat de l'Estat, de la llei Mordassa i de la intervenció de la Guàrdia Civil de l'1 d'octubre. I nosaltres hem d'impedir que això sigui així. Per tant, aquesta tensió és lògica i és inevitable. Aquest debat és inevitable. És un debat democràtic que és inevitable. Segurament tornaran a estar en el punt de tensió divendres que ve. Si no demà, si no el següent. Els CDRs han convocat mobilitzacions de cara a la data que coincideix amb aquest Consell de Ministres a Barcelona. La CUP convocarà mobilitzacions aquell dia o s'adherirà a algunes de qui hi hagi convocades? Miri, la CUP, no sé si tindrem ocasió de parlar-ne, però la CUP el que està posant en marxa és una campanya, una iniciativa de tota l'esquerra independentista. Alcem-nos, aturem-ho tot a partir del primer dia del judici. Ho presentarem al Teatre Poliorama el dia 19 al vespre. Per tant, nosaltres proposem per aquell moment l'inici d'un procés de mobilització permanent, de desobediència civil, de resistència civil permanent, que a més tingui com a objectiu aturar el país, aturar la normalitat i aturar l'activitat econòmica, és a dir, disputar a l'Estat, diguéssim, l'hegemonia pel que fa al nostre territori i a la vida en el nostre territori, fer-ho democràticament i des de la mobilització. Hi ha un escenari previ, que és el que vostè ara em preguntava, que és el del 21 de desembre, en què sembla que hi ha preparada una mobilització o moltes mobilitzacions que van més enllà de la CUP i de l'esquerra independentista. Nosaltres aquí som un actor més, que ens hi sumem, que hi participem i que hi donem suport. Miri, l'1 d'octubre, més de 2 milions de persones al nostre país es van autoorganitzar per a fer efectiu el referèndum desobeint l'Estat. I aquesta autoorganització ha vingut per quedar-se. I va més enllà del que són els partits i les entitats i de la pròpia CUP. És un poble organitzat, autoorganitzat, que no està disposat que li prenguin el pèl i que el trepitgin, que judicin, que jutgin representants polítics que estan a la presó, que hi hagi gent a l'exili, que no hi hagi reconeixement del dret a l'autodeterminació, que no hi hagi reconeixement del referèndum de l'1 d'octubre. És a dir, hi ha una gran part del nostre país que està disposada a autoorganitzar-se i a lluitar pels drets civils, polítics i democràtics i per l'autodeterminació. I això s'expressarà el dia 21 de forma massiva davant d'aquest Consell de Ministres, que és veritablement una provocació, un acte colonial, diguéssim, un acte de poder. En aquest sentit, i amb l'escenari que vostè dibuixava, sobretot el dels presos polítics, la gran batalla de l'independentisme de si boicotejar un Consell de Ministres, és a dir, en termes de cost i benefici, quin rèdit se'n treu? En termes generals i a mig i llarg termini, aquesta és una més, diguéssim, de les iniciatives que hem de prendre. Diguéssim, és un moment en què l'Estat vol demostrar que qui mana a Catalunya és ell, i nosaltres li hem de demostrar que això no és així, que nosaltres li podem disputar aquesta hegemonia i aquest poder. Com? A través de la mobilització social, de l'ocupació de l'espai públic per part de la gent, de forma, diguéssim, desobedient, disputant simbòlicament i políticament durant aquell dia, tant simbòlicament com materialment, el poder a l'Estat.
Això forma part d'un procés de conflicte, no? Sí. En el qual hem d'anar avançant per anar guanyant aquesta hegemonia i, finalment, crear les condicions perquè es pugui trobar una solució democràtica. També pot ser que es creïn les condicions per una aplicació del 155. Li dic en la línia de vostè deia, no? Coses que abonen el relat d'una violència, podria ser que el dia 21 aquestes possibilitats es donés. Clar, el relat de la violència a qui li interessa és a l'Estat en aquests moments, i al feixisme i a l'extrema dreta. Per això fan el que fan i diuen el que diuen, no? I, òbviament, no paren de provocar en aquest sentit, no? A qui li interessa el relat de la violència és a l'Estat, perquè això és el que teòricament justificaria la seva intervenció, la vulneració de llibertats i de drets democràtics. Això no ens ha de venir de nou. Ha estat així, és així i serà així, no? I llavors el que no hem de fer és caure en la trampa i aleshores no mobilitzar-nos i quedar-nos a casa, no?, o espantar-nos. El que hem de fer és donar la cara, respondre i enfrontar això. I dir, escolti'm, nosaltres estem desarmats, són vostès que estan armats, són vostès els violents, és l'Estat el violent, el que té gent a la presó injustament, el que vol jutjar tot un país i la democràcia i el dret a l'autodeterminació. És l'Estat el que ens va atonyinar l'1 d'octubre, és l'Estat el violent. Com s'atreveixen a dir-nos violents a nosaltres quan l'Estat no para de fer un desplegament violent continu? Verbalment, la violència verbal d'ahir al Congrés era insuportable moralment, inacceptable moralment, i només políticament. Per tant, hem de donar resposta a això i hem de demostrar que nosaltres tenim més força, més intel·ligència i que anem més enllà i que sabem on anem, a més. Carla Riera, la CUP decideix aquest dissabte si concorre a les eleccions europees. Suposo que no podem avançar quina serà la decisió. No, la veritat és que no. Però li vull fer una pregunta. Si la decisió fos que sí, Anna Gabriel és una bona candidata? Insisteixo en que, de moment, no hem arribat a aquest punt, eh? És a dir, en cap moment s'ha parlat de candidats o de candidates, ni tan sols s'ha parlat de coalicions, perquè, diguéssim, qui defensa dintre de la CUP el fet d'anar a les eleccions europees, hi ha qui ho defensa amb un tipus de coalició, hi ha qui ho defensa amb un altre, per tant, estem molt més en un pas previ de decidir si no s'hi va, com sempre, o si, ateses les circumstàncies polítiques actuals, s'hi va. Cas que es decidís anar-hi, doncs, òbviament, que Anna Gabriel seria una excel·lent opció. Però no hem arribat a aquest nivell. En tot cas, ella hi està disposada? Ella està a disposició del moviment, és una persona molt lleial i molt disciplinada. Si es decideix no anar a les eleccions, ella seguirà fent l'excel·lent feina que està fent a nivell internacional davant de Nacions Unides a Ginebra, i si es decideix anar-hi, ella està a disposició, tant si ha d'encapçalar la llista com si no. Per tant, en aquest sentit, és una persona absolutament transparent. Carla Riera, el ple que comença al Parlament d'aquí mitja hora i que la CUP justament avui interpel·la el govern sobre el règim del 78 i la necessitat de plena sobirania per construir un país alliberat nacionalment i socialment. Deixa'm fer-hi una última pregunta de resposta curta. Si fos ara, vostès tornarien a investir Quim Torra de president? No hauríem de parlar. No hauríem de parlar. No li puc donar una resposta de sí o no. Ho hauríem de valorar i hauríem de debatre. Si hem de mirar l'any... Vaja, l'any no, perquè... No, passen moltes coses, però no fa un any. Fa menys d'un any, sembla que faci molt temps. Si hem de valorar el que ha passat en el govern, d'aleshores ençà, no. Ja li diria jo que no. Però, òbviament, és un tema sobre el qual no hem parlat, no hem discutit i tampoc m'hi puc pronunciar jo personalment. Si hem de mirar el que ha passat, no. Ara... Per tant, es van equivocar? Jo no vull dir que ens equivoquéssim. En aquell moment vam prendre una decisió molt difícil. L'opció del no tenia molt pes a la CUP. La del sí, que es va traduir en una abstenció, va guanyar per poc. Per tant, vol dir que hi havia arguments molt consistents en els dos sentits. En aquell moment es va decidir donar una oportunitat a qui havia guanyat les eleccions, en el món independentista, no? Però la veritat és que si hem de mirar el que ha passat d'aleshores ençà, segurament, crec, ara m'estic arriscant molt personalment, però crec que la decisió seria que no, crec que la decisió seria que no. Ara, amb tot, vull rescatar algunes actuacions que ha fet el Quim Torra en aquests últims dies. Ha criticat l'actuació dels Mossos a Girona i Terrassa, ha començat a defensar clarament vies unilaterals, tot i que ara l'important no és quina és la solució final per la independència, l'important és la lluita que ens hi porta. Serà la lluita la que ens donarà la mesura de quina serà la solució, si un referèndum, si una construcció d'una república unilateralment, això ja ho veurem. Però ell, en tot cas, ha deixat de banda el discurs de la negociació amb l'Estat per realisme i s'ha apropat al discurs unilateral. Ha fet vaga de fam, ha mostrat una clara voluntat de no col·laboració amb l'Estat.
Quin és el problema? Que aquestes actituds de Quim Torra no es tradueixen després en les actuacions del govern que segueix anclat en l'autonomisme. Per tant, hem de veure què passa. Carles Riera. Esperem que el moviment social depassi els partits i les institucions i ens torni a portar un camí d'unilateralitat, que és l'únic amb el que podem tirar endavant. Carles Riera, gràcies per tornar als matins. Moltes gràcies i bon dia. Són les 9 en punt del matí.